per pudor. Reconeix que no estimes ningú, ja que per tu mateix ets tan poc provident. D'acord que n'hi ha molts que t'estimen a tu, però que tu no estimes és del tot evident. Estàs tan posseït d'un odi criminal que contra tu mateix conspires constantment. I el teu bonic casal procures fer-li mal quan t'hauria de moure tenir-ne mirament. Canvia, doncs, d'idea i jo de pensament. L'odi ha d'estar més ben guardat que no l'amor. Sigues com és el teu aspecte, dolç i atent, o almenys, demostra que abandones el rigor. Crea un altre tu, si em tens tendresa, perquè en els teus o en tu perduri la bellesa.